Doncs, i me va dir, diu... L'Amparo Muñoz és una cambrilenca que ha passat els darrers 20 anys de la seva vida exercint de cartera al poble de Vandellòs. Aquest va ser el darrer dels seus destins, però l'Amparo va repartir el correu també a altres poblacions com Cambrils o Miami Platja. Ara, després d'una quarantena d'anys treballant, comença una nova etapa de la seva vida i és que ha arribat la seva jubilació. Ella no va començar la feina a Vandellòs amb la intenció de fer d'aquest lloc el seu destí definitiu. Només pensava passar aquí una temporada. A poc, doncs, això, el poble, el tarannà, la gent, me va cautivar, diguéssim, perquè me va agradar. Al principi em va costar, com a tot arreu, perquè tots els cognoms aquí eren iguals. Jo venia d'un lloc que n'hi ha un italià aquí, el francès al costat i tot això, i els cognoms són tan diferents que potser és més fàcil de quedar-te, i aquí, doncs, bueno, els cognoms són tots més iguals. Finalment, després d'una vintena d'anys, el seu pas per Vandellòs l'Amparo el valora com a molt positiu i pensa que el més important que li ha portat és qualitat de vida. Agrair a tothom el tracte que m'han donat, perquè m'han fet sentir com si fos del poble. Jo és que cada vegada que sento Vandellòs, allà on ho sento, dic que això és meu. Me dona una sensació de que sóc d'aquí. Amb molta gent, doncs no cal ni dir-ho, tinc els seus telèfons, se truquem, s'envien whatsapps, vull dir... Tenim un tracte molt... Sempre hi ha hagut aquelles dones grans, que per desgràcia ara no són, que em van donar aquell apoio al principi, me van fer costat, me van donar consells, no vull nomenar ningú especial, perquè n'hi ha hagut unes quantes i me les estimaven molt a totes. Els últims dies de feina l'Amparo ha aprofitat per acomiadar-se de tots els coneguts, que després de 20 anys suposen pràcticament tota la població del poble. Però donades les circumstàncies, hi ha persones que encara no ha pogut veure. Aquesta gent gran... que estan ara confinats a casa, que quan jo vaig arribar 20 anys enrere, doncs la majoria tenien 60 anys, 60 i alguna cosa, que eren encara persones molt potentes, com ara jo. Doncs tota aquesta gent que en aquell moment va ser la que vaig tractar en directe i de lloses, m'ha sabut com a greu, tampoc no, però no és el moment de tocar portes per respecte a la situació i per cura a la malaltia. Això no cal ni dir-ho. Doncs és això, per aquest motiu és el que... m'ha sabut una miqueta més greu marxar en aquests moments. Ara l'Amparo comença una nova etapa amb el record d'aquests 20 anys i la intenció de no deixar mai de visitar el seu poble d'acollida.